Bona tarda, benvinguts i benvingudes a aquest acte organitzat per la Fundació Orienta, que vol ser el lliurament de premis del segon concurs de dibuix i pintura als valents que pinten sentiments. Tot allò que ells puguin expressar ho volem transformar-ho en part i, a més, en una altra cosa molt important, en el valor que té aquella emoció i aquell sentiment que nosaltres podem posar en aquell paper, en aquell dibuix que podem fer en un moment determinat. Poder expressar el que sentim en un paper és fantàstic, perquè és la manera de treure a fora allò que tenim a dintre i que no ho sabem. I és que tenim entrenadors de futbol, de bàsquet, professors de català, de matemàtiques, i en canvi, per les emocions no en tenim de professors. Tenia por que els pares s'enfadessin amb mi si tenia un problema, perquè no volia que em deixessin d'estimar. La psicòloga que ens va tractar era molt professional i molt agradable i sobretot ens va dir que no era culpa nostra, ni meva, ni del meu marit, ni de ningú. Em vaig sorprendre perquè em va agradar. Em vaig sentir molt còmoda. I ara penso que si de petits jo també hagués pogut anar al psicòleg, les coses m'haguessin anat molt millor. Malauradament no tothom tenim la capacitat de poder expressar amb dibuix el que sentim. Per tant, això és una capacitat que val la pena que la continueu treballant. No la guardeu, treballeu-la i mostreu-la. Agrair sense dubtes als participants, als grans protagonistes, que heu sigut molt valents, sense dubtes també. Es pot estar més content que una nena que se sent que està en una estrella? L'expressió d'alegria es plasma totalment en aquest dibuix. Avui en dia sembla que no tenim espai per estar tristos. Però com les dues cares d'una mateixa moneda, hi ha motius per estar contents i motius per estar tristos. Tots plegats, aquest any, per primera vegada estem fent sentir la vostra veu, que és la nostra veu, i que volem que sigui la veu de tota una ciutat, d'aquesta ciutat que és Sant Boi. Moltes gràcies i fins l'any que ve.